L'handbol consisteix en fer gols a l'equip contrari. Es juga en un camp i juguen dos equips, i aquests dos equips es passen la pilota amb la mà i arriben fins al camp contrari i han d'aconseguir fer més gols que l'equip contrari amb la mà. Hi ha una vessant ofensiva, que és passar la pilota en un company, intentar buscar un forat i entrar, i hi ha una vessant defensiva, que és col·locar-se correctament perquè amb el contrari li costi arribar a la porteria i li costi marcar gols. I com en tots els esports, guanya els que més gols fa. Si bé és veritat que en l'esport base guanyem tots, no guanya el que més gols fa, sinó si els dos equips s'han divertit, han disfrutat i s'han esforçat, doncs els dos equips són els guanyadors. Us diré que l'handbol és un esport col·lectiu, molt complet perquè es corre, es llança, es salta, és un esport inclusiu, comunitari, accepta tothom, nens i nenes des de ben petits i persones grans fins a 50-60 anys encara l'estan practicant. És un esport on els petits juguen 5 contra 5 i els grans juguen 7 contra 7. És molt divertit, aporta valors, aporta companyerisme, treballes la força, el coratge. És un esport molt i molt complet. D'aquí que hi hagi tantes i tantes persones que el practiquin i d'aquí que hi hagin jornades com aquesta que estem tenint avui, aquest dematí, aquí a Vilanova del Camí, perquè totes les nenes i nens de Catalunya el practiquin, veguin que els agrada i disfrutin i s'engresquin a continuar-lo practicant durant molt temps. I al final l'handbol és un esport meravellós que ben jugat i ben disfrutat ensenya molts valors i fa que la gent s'enganxi. El handbol aporta el que aporten tots els esports d'equip, que és col·laboració, ajuda, a nivell psicomotriu estem treballant la força, estem treballant la coordinació, sobretot. El respecte al contrari, el respecte a l'àrbitre, el respecte a l'entrenador és indispensable. Combina la potència física amb l'agilitat de superar els teus defensors i tirar fort a porteria. Perquè és un esport competitiu i m'agrada competir. I a mi m'agrada perquè juguem en equip i és un esport, et mous i és molt divertit. Fas una mica d'esport i no t'avorreixes. Bueno, és el poder competir, no sé, el joc col·lectiu i no sé, la intensitat de la defensa, és difícil d'explicar. O bé a la teva ciutat o al teu poble o al teu barri, o bé a la ciutat del costat i per tant molt a prop teu, hi ha una escola, un club o un consell esportiu que organitza handbol. Busca el telèfon, busca el correu electrònic, posa-t'hi en contacte, prova-ho i ja no podràs deixar de jugar-hi.